Les dades d'atur del mes de maig a Tarragona són pràcticament iguals que el millor mes del 2019. No teníem un nombre tan baix de persones sense feina des del juny d'ara fa 2 anys, just quan començava una temporada turística de rècord. Per trobar el segon millor balanç, ens hem de remuntar fins a l'octubre del 2008. L'atur ha baixat un 5% a Tarragona durant el maig. Hi ha unes 2.300 persones menys sense feina respecte a l'abril. En comparació amb ara fa un any, l'atur ha caigut prop d'un 27,5%. Totes les demarcacions catalanes recuperen terreny i l'evolució també és positiva a l'Estat, que se situa per sota dels 3 milions d'aturats per primera vegada des del maig del 2008. La resposta de l'activitat econòmica més enllà de la Setmana Santa ha sigut satisfactòria, ja que la reactivació de l'hostaleria i el turisme ha tingut continuïtat. Per això, qui lidera la creació laboral és el sector serveis, si bé té més marge de millora i continua concentrant la bossa més important de desocupats. Durant el mes de maig, la resta d'activitats econòmiques també van millorar. L'informe de conjuntura econòmica del primer trimestre de la demarcació mostra la preocupació pels efectes de l'escalada de preus. Pugen els costos per a les empreses i el consum de les llars ja s'està ressentint davant la inflació. No estem per un estancament de l'economia, malgrat que les perspectives de creixement sí que es redueixen. La projecció del PIB espanyol per al 2022 es retalla del 7 al 4,3% i la recuperació de la pandèmia a casa nostra es retarda. Les perspectives sembla que seran que continuem creixent pel damunt de la mitjana de la Unió Europea. Aleshores, sortirem de la situació del Covid, però les previsions eren que sortiríem a final del 2022. El 2022 al final podem estar potser anant tot molt bé al mateix nivell que estàvem al final del 2019, però pensem que hem perdut 3 anys de perspectives de creixement. I els preus s'estabilitzaran. Però totes les previsions són que aquest augment del 8%, 8%, 8% no sigui tan acumulatiu com arribar a una inflació descontrolada. La pèrdua de dinamisme i la incertesa sí que generen que hi hagi més estalvi que no pas inversió, més enllà de l'estrangera. Per exemple, els crèdits bancaris disminueixen. D'altra banda, es consoliden les empreses mitjanes, les que tenen entre 50 i 250 treballadors. I en clau positiva, l'informe també ressalta l'increment d'un 167% dels contractes indefinits durant el primer trimestre de la demarcació i la reducció de la temporalitat, si bé representa el 80% d'aquesta contractació. Un altre valor que es destaca és el del comerç internacional. Des de principis d'any han augmentat un 20% les exportacions i prop d'un 45% les importacions. Els preus dels aliments han pujat un 10% a Tarragona en l'últim any. Ho seguirem notant a l'hora d'omplir la cistella de la compra, per exemple, amb el preu de la carn. Els costos per a la ramaderia s'han encarit, des dels combustibles fins als aliments per al bestiar. El cost del pinso ha augmentat pràcticament un 50%, segons exposa la cooperativa Cooperal de Santa Coloma de Queralt, que és referent en l'àmbit dels cereals al territori. Però nosaltres, amb el procés productiu de la fàbrica, tant el llum com el carburant pel transport, doncs ha sigut un problema. Realment se'ns han quadruplicat els costos de producció del pinso. A tot això s'ha d'afegir la situació de bloqueig de les exportacions ucraïneses, que redueix el volum de cereals disponibles. Les limitacions en l'oferta es podrien agreujar per la collita interna d'enguany, que no serà excepcional. Seran regulars en molts punts a causa de l'absència de pluges durant les primeres setmanes de sembra i les elevades temperatures d'aquesta primavera. Si hi ha menys collita i produir costa més, el pinso s'encarirà i de retruc ho farà tota la cadena de producció fins a arribar al preu de la carn. El 90% dels vehicles del Consorci d'Aigües de Tarragona ja són elèctrics després del procés de renovació de la flota iniciat ara fa 4 anys. S'hi han dedicat uns 800.000 euros amb l'objectiu d'estalviar combustible i ser més sostenibles. En aquesta línia, el CAT té previst construir 2 parcs fotovoltaics per l'autoconsum a les instal·lacions de l'Ampolla i Constantí que s'ubicaran a les cobertes dels dipòsits d'aigua. S'estima que l'aposta cobrirà al voltant del 10% del consum elèctric anual. A més, el Consorci ha tancat enguany un contracte amb Endesa perquè el 100% de l'energia consumida sigui de fonts renovables. L'acord també incorpora un preu tancat per 5 anys que, en el que portem d'any, ha suposat una reducció de costos del 50% i s'espera que cada any s'estalviïn uns 7 milions d'euros.